A diferència d'altres òrgans, som plenament conscients de tenir cor. El sentim bategar, ens sentim el pols i com canvia el nostre estat d'ànim. Això és el que fa que el cor sigui tan present simbòlicament en totes les cultures al llarg de la història. Hola, famílies! Us hem llegit una petita introducció d'un cor. Història, ciència i molt d'amor. Un cuidadíssim llibre de coneixements que ens presenta una aproximació a l'òrgan que ens marca el ritme de la vida. En l'interior de les seves pàgines, Noemí Fabra il·lustra i escriu en diversos capítols la importància del motor del nostre cos, sense deixar de banda el valor simbòlic que ha tingut per a les diferents cultures del nostre món. El cor amaga 1000 històries i llegendes i, sobretot, representa l'amor i els sentiments. La Imaginoteca us convida a compartir la lectura en família d'aquest llibre tan vital. Recordeu, llegir no sempre ha d'anar vinculat a la narrativa. Per fer bategar el cor d'un lector que creix, només cal bona companyia i curiositat per aprendre. Fins aviat!